el Festival de Fi de Curs 2016-2017. El tercer estem molt emocionats perquè és l'últim festival que presentarem a l'Escola Barcalde. El festival que veureu a continuació té dos parts ben diferenciades: les actuacions musicals i l'entrega de premis. Per començar us presentarem l'alumnat de P3 i P4 amb la cançó d'Anar a nedar. Un fort aplaudiment. Genial! Ho heu fet molt bé. Ara és el torn del de P5 que cantaran a les Cales d'Alcanar i l'Estiu amb tu. Un fort aplaudiment. L'estiu que mai podré oblidar, al setembre que regalaràs, la de flor molt a faltar. Març, abril i març, ja no sé com esperar. Juny, juliol i agost, ja ha començat la diversió. Excel·lent, ho heu fet genial. Ara és el torn del cicle inicial. Els de primer ens cantaran
i el de segon sortises i làgrima.
superior, amb la flauta Pokémon i amb els instruments musicals d'Espafito. Fort aplaudiment! Per acabar l'actuació, els de cicle mitjà i cicle superior ens cantaran la jota de la set mediterrània. Un fort aplaudiment.